Malgrat que la Fira Natura de Vallirana es va cancel·lar a causa de la pluja, els valliranencs i valliranenques van poder gaudir d'un planetari digital ubicat a l'Escola La Ginesta. 3, 2, 1 i cap per allà! Un viatge immersiu familiar que va permetre als assistents conèixer els misteris de l'univers, fent parada a la Lluna i els diferents planetes, veient el Sol de molt a prop i descobrint les constel·lacions i estrelles que amb paciència i pràctica es poden veure al cel. De la mà de l'ISAC, més d'una cinquantena de famílies de Vallirana van gaudir d'aquesta activitat que van valorar molt positivament. És un producte que és molt agraït perquè és 360 graus, és immersiu i expliquem conceptes bàsics i no tan bàsics. Podem explicar una miqueta el que vulguem de l'espai. I és una eina que està feta a mida i qualsevol cosa, planetes, nebuloses, galàxies, tant l'univers profund com les coses que estiguin més a prop de nosaltres, doncs ho podem d'alguna manera ficar a l'abast de tots. A mi m'ha semblat molt bé anar a l'espai amb una nau espacial, com si fos una nau espacial. A mi me ha gustado todo. Molt bonic, una experiencia molt bonica, ens ha agradat molt. Sí, sí, molt xulo, molt xulo. He aprendido mucho, nos ha gustado mucho. Bé, molt interessant, ha estat molt bé, sí, el novio ho explica molt bé, ha estat molt divertit, val la pena. És molt xulo i molt divertit.